Pare, d'on surten les salxitxes? Els porcs? Ja, però d'on les treuen els porcs? Ara t'explicaré per què estàs aquí. Estàs aquí perquè saps alguna cosa, tot i que no puguis explicar. Estàs aquí perquè ho perceps. Ha estat així durant tota la teva vida. Alguna cosa no funciona al món. No saps què és, però està allà. Ho tens clavat al teu cervell com una estella. Aquesta sensació t'ha portat fins aquí. Saps de què parlo? Sovint construïm la realitat sobre mentides i enganys, perquè de petits ens han condicionat en la nostra realitat. Ens han explicat, per exemple, que els animals són éssers dels quals ens en podem aprofitar, que són recursos dels quals ens en podem fer ús o treure un profit. I és cert que ens diferenciem en moltes coses, però hi ha una sola cosa que ens uneix, la capacitat de patir. El fet de tenir aquesta capacitat els fa ser mereixedors d'un respecte com a individus que tenen uns interessos propis, de la mateixa manera que els tinc jo, o els tens tu. El veganisme és un estil de vida respectuós amb tots els animals, que evita el seu ús i rebutja el consum de productes derivats de la seva manipulació o la seva mort. Al món hi ha milions de persones veganes, totalment integrades a la societat on viuen, i que escullen vestir-se, alimentar-se i divertir-se sense perjudicar ningú altre, i que escullen no consumir productes d'origen animal. A qualsevol botiga o supermercat, la quantitat de productes vegans és enorme, i actualment no comporta un esforç viure així a la nostra societat. Quan ho fem, deixem de contribuir a l'explotació i vivim d'una manera més respectuosa amb el medi ambient, amb nosaltres mateixos i amb els animals. Ens escandalitzem quan un toro pateix a la plaça o quan un gos és maltractat. Però per què no pensem el mateix quan la víctima és dins d'una gàbia o està en un escorxador? Doncs per l'educació i la cultura que hem rebut, i que ens amaga que qualsevol animal, sigui gat, gos, vedell, cabra, toro o qualsevol altre que tingui sistema nerviós, pot patir i pot gaudir de sensacions doloroses o plaents igual que nosaltres. Fa temps que la humanitat intenta acabar amb discriminacions injustificades com el racisme o el sexisme. Però ara cal que ens oposem a l'especisme, que és la discriminació d'animals per ser de diferent espècie. Hi ha qui afirma que no hi ha cap problema en discriminar els animals, perquè aquests no tenen les capacitats intel·lectuals que tenim els humans. Però aquest raonament comporta diversos problemes. En primer lloc, hi ha humans amb mancances degut a la seva edat, factors neurològics o malalties congènites, i no per això és ètic que els discriminem. En segon lloc, és un criteri totalment irrellevant, perquè el fet que una persona tingui més capacitat que nosaltres no justifica que per això ens hagi de discriminar. No totes les persones tenim les mateixes capacitats intel·lectuals. Justificaria això que aquestes persones fessin ús de les altres? Aquest és el món que tu coneixies i que no t'havies qüestionat. El món que percebies a través de la cultura i l'educació. Un món imaginari on les coses que passen són ombres que no podies acabar d'entendre. Però a la pàgina de veganisme.cat trobaràs un munt de solucions per viure de forma més ètica, respectant els animals, respectant el planeta, respectant-te tu. Aquí trobaràs receptes de cuina, informació sobre l'ús que fem dels altres animals per menjar, vestir o divertir-nos, i les alternatives per fer tot això sense utilitzar-los. També trobaràs una guia de consum, consells sobre nutrició i moltes altres coses. Et demanem que siguis part d'aquest canvi i construeixis una societat més justa per a tothom, sense enganys, prenent decisions conscients i ètiques. M'acompanyes?